És talment un raig de sol que il·lumina nostres vides. Nostres cors s'omplen de joia i d'il·lusions compartides. Les hores passen volant quan el que fem ens agrada, perquè tantes activitats fan molt alegres les tardes. I és que gràcies al projecte de les nostres monitores, sempre que anem al casal passem molt bones estones. Alegria. Satisfacció. Il·lusió. Tenir amistats. Dignitat. Alegria i coneixement. M'omple. Connectar amb la gent.